Quins usos se li pot donar als tres equipaments que el consistori té previst posar a disposició dels ciutadans? Aquest ha estat l'objectiu del segon taller del procés de participació ciutadana, que té l'objectiu d'elaborar un pla d'equipament sociocultural per al nucli de l'Hospitalet de l'Infant. Aquesta és una iniciativa de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament del municipi. Aquest segon taller es va dur a terme aquest dimecres a les 7 de la tarda a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant i hi van assistir una vintena de persones entre representants de diferents entitats locals i veïns de diferents edats, gènere i professió. Van ser ells els que van proposar diversos usos socioculturals per a aquests tres equipaments municipals. El taller va anar a càrrec de l'empresa d'investigació sociològica i de mercats Ceres. L'Ajuntament compta amb diferents emplaçaments, val, que vol dedicar a actes o activitats de caràcter sociocultural. Val? Aquests són el menjador escolar, que quan s'obri el nou quedarà buit, la biblioteca, que quan s'obri la nova quedarà buida, i les escoles velles, que estan en procés de rehabilitació. Val? Llavors, tenen tres locals buits i el que volen saber és quins usos li vol donar la població. Quan a l'edifici de les escoles velles els participants van coincidir en utilitzar-lo com a local polivalent per a les diferents entitats locals, ja que s'ha detectat una falta de comunicació i coordinació entre entitats. La biblioteca, ubicada a l'antic hospital, va tenir més diversitat d'opinions. Entre elles es va proposar fer-hi un centre d'estudis, un museu dels hospitals medievals o un centre d'interpretació històrica. I amb l'actual edifici que ocupa el menjador escolar, per unanimitat els assistents es van mostrar partidaris de construir-hi un nou edifici per destinar-lo a alguna activitat formativa. Després d'aquests dos tallers, el següent pas és la presentació dels resultats finals d'aquest procés de participació ciutadana junt amb l'anàlisi de les propostes fetes per l'Ajuntament. Aquesta presentació està prevista per al mes d'octubre.